Hola! T'ha filmat? Sí, tio. Pobre coll, tio, espera. Fill de puta, m'estaves esperant! Li has baixat el seient, aquestes baixades, coll. Filma, filma. Porta molta feina. És que d'hòstia, també. Hòstia! Però això una Shimano, no? Una plato Shimano, no? Quina hòstia m'he cardat, tio. Va, mola perquè vinguis, perquè a més no caic sol, saps? Mira que baixava cagat, jo. Notes que només t'arriba a peu caminar un piló o un barco, tio. Què, puges o baixes, tio? Jo t'estic gravant, sembles tonto, m'entens? T'entenc? Tot això que surt al vídeo és mentida. Són efectes especials. Bici per aquí, Marín? Es pot o no? Sí. Saps què m'ha passat? Què? Ara t'ho ensenyo. Adivina, adivinanza. Punxat? Hòstia puta, no. No me jodas, tío. Mira, No. filma. Ya lo estoy viendo, la pota. La puta pota, ¿no? La mare que em va parir. Otra vez. I will back.